5 coses que potser no sabies. Tanoca. Segon lliurament. Ei, per fi aquí tenim la segona entrega de 5 coses que potser no sabies. Tanoca. 5 dades que segur que et sorprendran. I si ja te les sabies, m'és igual, et mires el vídeo sencer que per alguna cosa l'he fet. I ja em disculpareu per la tardança d'aquesta segona entrega, i és que amb la Setmana Santa estic que no paro. Mireu-me, aquí em teniu a la processó del meu poble de Dijous Sant, que tots ja sabem com acaba evolucionant aquest tipus de festeig. Primer et proposes organitzar una sardana com cal, però al llarg de la nit la festa sempre s'acaba deteriorant. Sí, va, anem al gra, ja no m'enrotllo més. Contents? Vosaltres sabíeu que els humans, permeteu-me que parli en primera persona, quan som a l'espai, som incapaços de fer un rot? Pel que sembla, la ingravetat fa que la separació dels líquids i els gasos que estan al nostre estómac sigui completament impossible. Us imagineu passar-vos 5 mesos a l'espai esperant per poder fer el rot de després de dinar? No sé vosaltres, però el meu estómac estaria més o menys així. Que ni els forats negres, vaja. Sabíeu que segons els últims estudis es transmet més germans donant la mà que besant? Aquesta seria una de les conseqüències de les poques vegades que ens rentem les mans al cap del dia. Jo crec que hauríem d'aprofitar la benentesa per replantejar-nos com saludem els amics quan quedem amb ells. I també ho aprofitaria per modernitzar les misses. Ja sabeu, en aquell moment on el capellà diu «doneu-vos la pau», jo al meu costat, en comptes de donar-li la mà, li donaria un piquito. Així que ja sabeu, a començar a practicar que després no us enxampin els pixats al ventre. Vosaltres em sabríeu dir quin és el múscul més fort que tenim els humans? Exacte, tanoques. Aquest, sens dubte, seria la llengua. Ai, pobrets. Tants anys anant al gimnàs per treballar els bíceps, tríceps, els no sé què, els glutis, no sé quantos, i resulta que el múscul més fort el tenies dins de la boca. Doncs res, ara ja saps, el proper estiu, quan et trobis el típic catxes que t'està vacilant, què has de fer? Exacte, treure la llengua a l'estil Miley Cyrus. I ara, una dada que com a home vaig quedar de pasta de moniato. Vosaltres sabíeu que l'ull humà és capaç de distingir entre 10 milions de colors diferents? Jo, francament, del groc bàsic, del verd bàsic, del vermell bàsic o del blau bàsic, no passo. Aquí és on podríem dir que la dona és clarament superior a l'home. Algú de vosaltres sap distingir entre el blau cobalt, el blau celest, el blau àrtic i el blau almirall? Blau almirall! Qui s'ha inventat aquest color? I esclar, després ve quan es queixen que no volem acompanyar-les a anar a comprar roba. Amor, quina camisa hauria d'agafar? La blau cobalt o el blau almirall? Ho veus? Mai m'escoltes. Jo, carinyo. Ni carinyo ni punyetes. I segur que ara, quan arribem a casa, està tot empatanegat. Però tu preferiries escarxofar-te al sofà i veure la teva sèrie, oi que sí? Home, i encara, fotre el cava amb els teus amics, oi que sí? Emborratxar-te? Doncs ja te'n pots oblidar que aquesta nit venen a sopar els meus pares, que per cert, encara no t'ho havia dit, eh? A que no t'importa, amor? Mata'm ja. I per acabar, vosaltres sabíeu que la data del vostre aniversari la compartiu amb un mínim de 9 milions de persones a tot el món?
Ja s'ha acabat allò de sentir-se tan especial, que és el vostre dia, que feliç i feliç en vostre dia, com deia els de Parxís, i tal i pasqual. Així que, per fi, a partir d'ara, deixaràs de donar la tabarra el dia del teu aniversari. Que, per cert, per molts anys ja estàs veient això en el dia del teu aniversari. Doncs res més, tanoques. Fins aquí aquestes 5 curiositats que potser no sabies. I si les sabies, moltes gràcies per haver aguantat el vídeo. Si aquest vídeo t'ha agradat, sisplau, regala'm un polze cap amunt, deixa un comentari a la caixa de comentaris i subscriu-te al meu canal. També pots activar la campaneta perquè t'arribin les notificacions dels meus futurs vídeos. I com sempre, deixeu-me recomanar-vos les meves 3 primeres novel·les, 13, Els Existencialistes i La Xarxa Fosca. Són les 3 primeres parts de la meva saga, La Llegenda de l'Insurgent. Les trobareu a Amazon, en e-book i en edició de butxaca. Blau, blau cobalt, blau celest, blau... àrtic, collons, quants